Demà s'inicien les obres de remodelació del port del Molinar. Per aquest motiu s'hi han instal·lat uns mòduls prefabricats per a la seu temporal del Club Nàutic i també uns pantalans flotants, a més d'una superfície a terra, mentre durin les feines. La duració estimada és d'uns 9 mesos i el pressupost destinat és de 3 milions d'euros. Aquí, en aquesta zona del Molinar, estan instal·lant la seu temporal per a les oficines del Club Nàutic del Molinar. Això sí, segons els seus responsables, el trasllat de les embarcacions que hi estan amarrades es produirà en el moment que arribi l'autorització oficial. El contracte temporal d'ocupació tot just acaba de finalitzar. Ahir els operaris ja hi feien feina. Des del Club Nàutic del Molinar, però, expliquen que no han rebut cap notificació oficial per escrit per part d'autoritat portuària. Sí, com sigui, esperen que l'activitat es pugui mantenir almenys en un 80%. I és que hi ha usuaris del port que els hi ha agafat per sorpresa. M'ha quedat d'enterar ara, perquè jo ja t'he dit, fa dues setmanes que no venia i hasta arribar avui de matí que he vengut a passar el motor per aigua dolça i m'he trobat amb això i no sé, és que no sé de què va. Les entitats que conformen la campanya El Molinar Port Petit han mostrat la seva satisfacció per l'inici de les obres de remodelació. Han passat prop de 6 anys des que començàs la mobilització ciutadana en contra, diuen, d'unes propostes de reforma per al Molinar que suposaven la seva desaparició i la transformació radical del barri. Mentre des del Club Nàutic esperen confirmació oficial de l'inici de les obres, el projecte té ara un consens social. Jo trobo que ho fan bé, comencen bé. I ara les barques els aduran aquí. Totes les barques els aduran en aquells molls que hi ha allà avui i començaran a dragar i faran el club nou. Això és bo per nosaltres, per molt dinar és bo. Un cop notificats formalment, expliquen des del club, el trasllat dels vaixells s'hauria de fer en un període de 7 dies.